012. La Generalitat més a prop teu. A Catalunya consumim entre 100 i 200 litres d'aigua per persona cada dia. I si un dia l'aigua s'acaba? Aquest any la situació de sequera és greu. Tots hem de col·laborar a estalviar aigua, també a casa. A gencat.cat trobaràs consells fàcils i útils per estalviar fins a un 30% de consum d'aigua a casa teva. L'aigua no és inesgotable. Entra a gencat.cat i aprèn a estalviar-la. 012. La Generalitat més a prop teu.